El primer cap de setmana de campanya electoral ens deixa l'acte central de Solidaritat Catalana per la Independència. El candidat a l'alcaldia del Vendrell per la formació independentista, Joan Català, s'envoltava ahir diumenge de la primera plana del seu partit. Els diputats Uriel Beltran i Alfons López Tena i els coordinadors de Solidaritat a Tarragona i el Baix Penedès l'acompanyaven al míting a la plaça Nova. Solidaritat Catalana per la Independència ha dedicat part del míting al reconeixement de la vegueria Penedès, la importància de mancomunar serveis i equipaments i de desplegar tot el potencial de l'àmbit funcional del Penedès. I en el marc del discurs sobiranista ha defensat que la Catalunya independent s'ha de construir des de la cohesió, en alerta de les formacions que intenten dividir i enfrontar la societat. I això ho dic especialment aquí, en el que s'està produint una greu irresponsabilitat per part d'alguna força política que està apostant per la devastació social. Quan parlen de la immigració, cometen un greu error. Diuen mentides. L'acte central de la campanya pel 22 de maig de Solidaritat Catalana portava també al Vendrell el diputat Alfons López Tena i membres comarcals del partit, que han defensat que la lluita per la independència ha de passar per la política més pròxima als ciutadans. El candidat del Vendrell ha aprofitat per explicar els eixos del seu programa de govern. Proposem la creació d'un mercat de productes locals coordinat amb el nostre mercat per tal de generar oportunitats i afavorir l'ocupació de les persones de manera sostenible pel territori. Proposem estudiar en profunditat les necessitats del comerç de la vila per tal que el cas que... La candidatura de Solidaritat compta des de divendres amb una seu de campanya al carrer Montserrat. El local està obert en horari comercial.